Com estem? Doctor, no em trobo massa bé. Quins símptomes té? Doncs miri, és que fa 2 dies que tinc cansament, mal de cap, crec que tinc una mica de febre. Quina edat té ara? 45. I com pesa? 85. Li prendré l'atenció. Doctor, creo que es una cosa greu. No crec. No? Té la tensió bé, la temperatura no és molt alta. Llavors, què creu que és? Què n'opina? Crec que té grip, però de totes formes li faré una anàlisi de sang per confirmar-ho. Ai, quina por em fan les agulles. Com tothom, no pateixi. És un moment. Sí? Bé, doncs anem-hi.